Un banc de barons a les aigües cristal·lines d'un estany pirinenc d'alta muntanya és una visió que tenim normalitzada, un llac ple de peixos. Es tracta, en realitat, d'una invasió d'aparença innocent però amb un gran impacte ecològic. Amb el temps, l'acció del baró sobre el fons afectarà la terbolesa de l'aigua i l'estat de conservació de l'estany. Els ecosistemes de les aigües continentals a Catalunya, estanys, basses, rieres, rius i aiguamolls, són els que més han patit la pèrdua de biodiversitat autòctona en les darreres dècades. La meitat dels hàbitats aquàtics d'interès comunitari es troben en un estat de conservació desfavorable, un percentatge que arriba al 77% per a les espècies pròpies d'aquests ambients incloses a les directives europees. Així, mentre que la tendència de les poblacions de peixos autòctons d'aigües continentals, com ara bagres, barbs de muntanya, punxosets o anguiles, és d'una reducció mitjana del 92% dels individus en les dues darreres dècades, els peixos introduïts en el mateix període han crescut gairebé exponencialment. Aquest increment d'espècies exòtiques es va iniciar amb les introduccions de noves espècies amb finalitats piscícoles, ja des del segle passat, però s'ha vist accentuat aquestes darreres dècades, amb l'alliberament de mascotes i plantes ornamentals al medi natural. Amb tot plegat, el nombre d'espècies exòtiques no ha parat de créixer i la major part dels cursos fluvials del país, especialment en els cursos mitjà i baix, presenten un nombre molt elevat d'espècies invasores. El projecte Life Limno Pirineus, en el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici i el Parc Natural de l'Alt Pirineu, ha permès la restauració ecològica d'un ecosistema sencer, un estany, eliminant-ne les espècies invasores. Els estanys pirinencs, en ser ambients relativament tancats, traient els peixos que s'hi van introduir per a pesca esportiva, s'ha pogut recuperar l'ecosistema complex d'un estany d'alta muntanya lliure de peixos. Traient aquests depredadors foranis que s'alimenten dels crustacis com la puça d'aigua, altres invertebrats bentònics i els amfibis, s'ha restablert una comunitat complexa semblant a l'original. Aquesta restauració ecològica és possible completar-la en ecosistemes aquàtics relativament aïllats, com els estanys pirinencs, basses litorals o altres petits punts d'aigua on l'eliminació d'invasores és un repte assumible i de resultats qualitativament rellevants. A la resta dels ambients aquàtics és una lluita que requereix un esforç d'anticipació molt més gran, de resultat més incert. Per mirar de contenir el procés d'invasió en la mesura que sigui possible, és fonamental restaurar i preservar les dinàmiques hídriques i els ambients naturals dels rius, que beneficien les espècies autòctones, i, evidentment, evitar a tota costa noves introduccions, fortuïtes o conscients, implementant normatives estrictes i normalitzant actituds responsables.